Bon dia a tothom, benvinguts a la presentació dels equips del Club Basquetbol Molins de Rei corresponent a la temporada 2016-2017. A continuació, cedirem la paraula a les diferents autoritats que t'acompanyen, començant el senyor Maria Pujol, president del club. Nosaltres, jugadors, gaudiu de cada instant del joc, és únic. Gaudiu amb els vostres companys, són únics. Apreneu els entrenadors, són els vostres mestres. I creixeu esportivament, però humanament també. Gràcies a tots i visca el Club Basquetbol Molins de Rei. El senyor Joan Guiu, directiu de la Federació Catalana de Basquetbol. Bon dia i bon diumenge a tothom. Som el representant de la Federació de Basquetbol. És una alegria i una alegria veure aquest pavelló un gol passant. La pista plena de practicants, nens, nenes, nois i noies que tenen molta il·lusió, i plena de familiars, pares, i jo demanaria que cada diumenge fos així. Vull dir una cosa, nens i nenes, nois i noies, teniu il·lusió, tingueu sempre, sempre, tingueu 10 anys, quan tingueu 20, la mateixa il·lusió per jugar, aprendre i progressar. El senyor il·lustríssim Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rei. Agrair la feina dels entrenadors, dels coordinadors i sobretot, sobretot, de la Junta, de la família. Aquest club no para de créixer en moments complicats. A tenir uns 5 més de 50 nens a l'escola, per tant, l'escola no és campana, i tenim més jugadors que mai, més de 250 jugadors i jugadors. Per tant, en moments difícils, esteu més als que mai. Això només s'aconsegueix si realment hi ha una molt bona feina, molt bona dedicació i molt bona sintonia entre famílies i públic. I a més, esteu aconseguint uns èxits esportius molt importants. Per tant, estic segur que aquesta temporada, que és el que avui inaugurem en aquesta presentació del curs, també serà una temporada fantàstica per portar-se a nou. Per tant, per jugar-hi, s'ha de fer.